DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit de nou, després d'uns dies de pausa a la nostra col·laboració al programa diari i per deixar espai a la política, nosaltres tornem amb la música i avui, com sempre, tenim uns grans continguts. Col·laboració de Mike Platinas, nou col·laborador DJ Feren, salutació d'un DJ de Lleida, salutació del DJ internacional Carlos Wellington. Novetats. Aquests dies són dies de molts festivals importants, com el que vam viure a l'aeroport d'Alguaire fa, no res, un parell de setmanetes. Un altre festival important és el que s'està vivint a Barcelona, amb el Primavera Sound, i del que parlarem la setmana pròxima. També un altre que comença aquesta nit, aquí a Lleida, és la Plec del Caragol, que per cert, hi serem uns quants DJs de Lleida posant música. I precisament parlant de DJs de Lleida, un altre gran DJ, José Lorenzo. All'amamente avuti ya pero tu guacaramo que venimos para no estar avanti ya no o esa ventana con la visión pero seguramente eso o a pecar arriba y la brothers y pinta bote no pensión distra molta temperatura tenga de la vez que voy a para más aquí ya estoy bien oye porque vamos a esperar oye oye aquí no vengo más a qué está José Lorenzo, amic i company a cabina durant molts anys. Tinc un gran record quan vam treballar junts a la discoteca Big Ben. Gran professional amb els plats des de fa uns quants anys i que continua en actiu. I parlant d'un altre DJ que continua en actiu i sobretot ara un DJ d'èxit molt gran, ja que el veiem a sales internacionals per tot el món. Inclús va ser DJ a la discoteca de Lleida, la mítica Wonder, Carlos Wellington. Hola Manel, ¿cómo estás? Quería mandarte un saludo y también aprovechar para saludar a los DJs de Lleida a través de ti. Ahora estoy en el aeropuerto de Dublín, estuve en Manchester anoche y estoy yendo para Portugal. Y cuando veáis este mensaje ya voy a estar preparando la fiesta de los 80 en Flashback Salou y será la que me tendréis más cerca porque luego voy a ir a París, a Holanda y la semana siguiente estaré en Luxemburgo, en Berlín y seguiré dando vueltas porque tengo un tour por suerte con muchas fechas haciendo sets de vinilo por diferentes sitios y todo eso es gracias al apoyo de la gente que siempre me ha seguido como tú. Quiero agradecerte tu apoyo. Sin el apoyo de los amigos y los seguidores, los DJs no somos nada y a mí me gusta ser agradecido. Te agradezco que siempre estés ahí apoyando y te mando un fuerte abrazo y espero verte pronto. Tot un luxe que un DJ de tant renom ens enviï una salutació. Anem per la primera novetat de la nit. Una habitual aquí al programa és David Guetta, aquesta vegada amb Anne-Marie i Coi Leray, amb aquesta versió que han fet d'un clàssic dels 90, Baby Don't Hurt Me. Avui amb moltes col·laboracions, com la col·laboració que fa dies, que el trobem en falta, que fa dies que no parlem amb Mike Platinas. Mike, bona nit. Bona nit, DJs de Lleida, bona nit, Manel, i bona nit a tots els que ens veieu després a través de YouTube, perquè tu prens la molèstia de pujar els vídeos a YouTube i afegir subtitulació en uns quants idiomes, entre ells, i a més, evidentment, castellà. I a més tinc que afegir que hem fet una millora, perquè abans sí que hi ha la traducció simultània amb 70 i pico idiomes, però ara, a més,
cada programa directament ja afegim la traducció en 3 idiomes. Fantàstic. En anglès, castellà i també el subtítol original, que és en català. Perfecte, això és Per fantàstic. facilitar, perquè abans amb el mòbil era una mica més de lío per poder canviar d'idioma. Però ara ja està, ara ja Fantàstic. més facilitats i amb el temps el que faci falta. Escolta'm una cosa, molta gent ens ha comentat que la sèrie que fem, perquè fem diverses sèries, la sèrie de música robada els hi fa tope gràcies. Música robada amb interrogant. Els hi fa tope gràcia perquè, clar, són aquelles cançons que tots coneixem que dius, ostres, de veritat està inspirada, robada, interrogant d'una altra cançó? Doncs sí, això passa molt en el món de la música, amics. Tots coneixem la cançó que ha guanyat el Festival d'Eurovision aquest any, el 2023? La coneixem, sí o no? És aquesta. I no us recorda sospitosament a aquesta altra? Tu què creus, Manel? A tu... Home, està claríssim, creus? està claríssim que la persona que va o escriure o fer la melodia aquesta alguna vegada ha sentit això A d'aquí. veure, podríem pensar que això ha passat inconscientment. Ho veus, això, Mike? Sí, ostres, i tant. Ha! Sí. Saps quin és aquest o no? Aquest és el... Espera, per què? Home, aquest és l'original, no? És el vinil original El vinil que va original. sortir al 99. 99, sí, correcte. Sí. L'Orin és del 2023, evidentment, i el tema aquest, el Pon Aeri Flying Free, és original de l'any 99. Però podríem pensar que això és una casualitat. Home, mira, doncs, un dia la va escoltar i inconscientment, doncs mira, l'ha copiat quasi clavada, no? Però, amics, amigues, aquí no acaba la història. La història continua. Escoltem aquest altre trosset de Loreen Tattoo, guanyadora del Festival d'Eurovision 2023. Escoltem aquest trosset concret de la cançó. I ara escoltem un dels grans clàssics d'ABBA, The Winner Takes It All. The winner takes it all. The loser standing small. ABBA, un grup mític, un grup legendari, que va vendre uns 400 milions de còpies durant tota la seva història, i aquesta és una de les seves cançons més conegudes. O sigui que, home, ja tenim dues casualitats. Tu què creus, Manel? Com ho veus, tu, això? Jo sí que crec que a la ment de la gent que ha sentit música i que ha ballat sempre queda aquesta informació, i després, Sí, quan han de crear alguna cosa i ha de ser fàcil o ha de ser una melodia que li agradi, és una melodia que ja havia sentit anteriorment. I això ha passat moltes vegades. sempre hi ha aquest risc de còpies inconscients, però és que aquí no acaba la història. Hi ha molta més història, ara flipareu molt. Hi ha una cançó d'una noia, una cantant ucraïnesa, una cançó del 2006, la cantant es diu Mika Newton, i la cançó originalment s'anomena Vplinu, que significa en captivitat, en castellà, en cautivitat. I atenció, és que no és qualsevol cantant, perquè aquesta cantant va representar Ucraïna al Festival d'Eurovisió el 2011, que és algú realment conegut. I escoltem un tros d'aquesta cançó, en captivitat, insisteixo, el 2006, i veureu que s'assembla molt sospitosament a Loreen Tattoo. Не смотри, там стены, там слепые вены, слишком откровенно, но És que ja és un tros molt més llarg de cançó. O sigui, aquí ja parlem d'una tercera cançó que és sospitosament semblant, molt sospitosament semblant, i podríem continuar, Va haver un programa que el vam dedicar a la Shakira, Sí. amb la cançó
mega escoltada, Sí. que primer va fer una melodia semblant New Order, després va fer una melodia... És veritat. Això, Sí. aquesta història l'hem comentat ja diverses vegades, Sí. que no sabem si és sense voler o moltes vegades és massa semblant, no? Sí, és que quan ja són 3 cançons i allò que els indicis s'acumulen. Però és que aquí no acaba. No les posarem perquè també volem extendre aquesta petita secció que tenim dintre de DJs de Lleida, a la que jo col·laboro amb tu encantat a la vida cada setmana, a Lleida Televisió, perquè podríem posar una cançó que es diu Skyline d'Amaranth, que també té una tornada molt sospitosament semblant. Clar, és un rock molt més dur, és un tipus més trash i tal, però la melodia és sospitosament semblant. Inclús hi ha una cançó d'Adele que es diu Easy on Me, de l'any 2021, que té un tros que també és sospitosament semblant. De manera que és molt semblant a altres 3 cançons i, en certa manera, semblant a altres 2 més. Per tant, ho sento, Lorin, però les proves s'acumulen contra tu. Ella ja ha manifestat, ha declarat públicament que no té res a veure, que som mal, que no. Però és que, per exemple, com deia Mika Newton, ha declarat públicament, aquesta noia ucraïnesa, cantant ucraïnesa, ha declarat públicament que clarament és una còpia descarada de la seva cançó. El que no sabem és d'on es va inspirar Mika o qui va composar la seva cançó. Perquè tot això, recordem la seqüència... Tinc aquí apuntat, tinc la xuleta apuntada. Recordem la seqüència dels aconteixements. Parlem d'any 99, Flying Free. Parlem del 1980, ABBA. Parlem del 2006, Mika Newton. Parlem del 2014, Amaranth. 2021, Adele. I 2023, finalment, Lorin i el seu Tattoo. O sigui que... jo us recomanem això, que escolteu aquestes cançons, us hem posat trossets, i que decidiu per vosaltres mateixos, però... Perquè si parlem del Flying Free, la història d'aquesta cançó és algo que no... Jo crec que no ha passat mai que una cançó... Bueno, sí que hi ha cançons que sonaran tota la vida i tal, però aquesta cançó que va començar una mica així, que se sentia i tal, però avui en dia, Mike, jo que me toca treballar cada cap de setmana, jo no sempre, però cada cap de setmana per anar bé la tinc que posar. Tant si punxo comercial com si punxo Remember. El Flying Free és un dels grans temes de la història de la música, tant la gent que és maquinera com els que no ho són, és igual, perquè en definitiva és una cançó pop, que té forma i estil i ritme i producció tipus màquina, però en realitat és una gran cançó. És una gran cançó creada per gent molt talentosa i cantada per una cantant absolutament excepcional, que és la Marianne Dacal, amb la qual tinc la fortuna i la sort i em sento privilegiat per haver estat la primera persona que la va gravar en un estudi de gravació i perquè és amiga personal. Té un anglès perfecte. Té un anglès espectacular, natiu, perquè ella va viure fins als 17 anys a Anglaterra, va estudiar allà, els seus pares són gallecs i van anar a viure a Anglaterra i a més, doncs és una cançó que ha envellit molt bé. És una cançó que el temps ha passat molt bé perquè Flying Free, quants més anys passen, més gran és com a cançó. I a més, jo t'explicaré una curiositat. Perquè, clar, el Flying Free, com hem vist abans, al vinil, això va sortir per la discoteca Bon Aeri. I una de les parts reconegudes de la cançó és que al mig de la cançó diu Bon Aeri. Clar, aquesta cançó, al 99, era una cançó que, quan va sortir, sonava bé i es podia posar. Però, clar, també te dic una altra cosa. Quan la posaves, deia Bon Aeri i semblava, en aquell moment, semblava com si fessis publicitat d'una altra discoteca. I a la Wander, saps què es feia? Tallaven aquest bocí. Ah, sí? Sí, clar. És que avui en dia ja és una de les gràcies que té la cançó. Clar, això avui en dia ja no... Però en aquell moment, tu imagina't que avui en dia
estiguessis en una discoteca d'Eivissa i fessis, digués, amb una cançó el nom de l'altra discoteca. D'una altra discoteca, sí. Clar. Però, en tot cas, el temps és el millor jutge. Sí. El temps sempre posa les coses al seu lloc. I fixa't el que ha passat, que molts diuen, no aquí, a tota Europa, sí. Molts diuen, a xarxes, que el pont aeri, o sigui, el Flying Free, ha guanyat el Festival d'Eurovisió. Perquè vegis com està la història. O sigui Això ho he vist. Escolta, gràcies per... Quanta estona portem? Quasi 11 minuts, no? Perfecte, anem bé de temps. Dic, gràcies per estar aquí amb nosaltres. I la setmana que ve farem un altre especial de música robada i parlarem de cançons de grups espanyols que són sospitosament semblants a altres cançons anteriors. I us quedareu molt al·lucinats. Paraula de Mike Platinas, segur. Mike, com sempre, moltíssimes gràcies. A tu, a vosaltres. Ens trobem de nou la setmana vinent i continuem parlant d'aquestes persones que o bé copien o bé s'inspiren. O bé roben. O bé roben o bé s'inspiren. Això ja, els que ho escolteu, heu de decidir, heu d'opinar per vosaltres mateixos. Ens veiem fins divendres que ve. Adéu, abraçada a tots. Adéu, Mike. Adéu. You look like fun to me. You look a little like somebody I know, and I can tell you how this ends. I'll be in your head all weekend. Shivers and butterflies. I got the shivers when I look into your eyes, and I can tell that you're all in, 'cause I can hear your heart beating. I hear it and I know. I know you wanna take me home. And get to know me close. When your heart goes. I hear it and I know. I know you wanna take me home. And take off all my clothes. When your heart goes. This place is crowded up. I think it's time for you to take me out this club. But we don't need to use our words. I wanna see what's underneath that t-shirt. Shivers and cold shopping. I get the shivers every time you say my name. And I can tell that you're on it, 'cause I can hear your heart beating. 'Cause I can hear your heart beating. I hear it and I know. I know you wanna take me home. And get to know me close. When your heart goes. I hear it and I know. I know you wanna take me home. And take off all my clothes. When your heart goes. Kylie Minogue, amb el track Padam Padam, cantant australiana que segueix fent ballant a la gent des dels anys 80 fins ara. I ara anem amb una nova col·laboració d'un DJ de Lleida, DJ Ferent, que a partir d'avui, en molts programes, també ens portarà alguns consells personals per als DJs. Hola amigos, soy DJ Feren y tengo el placer de anunciar que a partir de ahora estaré colaborando con el programa DJs de Lérida y cada semana intentaré traeros unos nuevos consejos para optimizar vuestro trabajo como DJ. Quiero agradecerle al Manuel López, DJ Mamomo, por esta gran oportunidad y espero de corazón que os gusten mis vídeos. Gracias. Si eres DJ, tienes que saber esto. Lo más importante es saber leer a tu público en la pista.
Si la gente disfruta con tu música, no hagas cambios muy repentinos, intenta mantener una línea, déjalos que disfruten de tu música. Y muy importante, intenta conectar con ellos a través del micro. El micro es una de las mejores herramientas que tiene un DJ y siempre a la gente les gusta que el DJ le dé un subidón extra a la fiesta. Nou vídeo de Now, Bebe Rexha i Ozuna, amb imatges creades amb intel·ligència artificial que ara està tan de moda. Nosaltres marxem i tornem la setmana vinent amb més continguts interessants relacionats amb la música, sobretot des del punt de vista dels DJs. Novetats, col·laboradors, salutacions d'artistes o DJs, notícies, de tot una mica. Ara me'n vaig volant a la plec del Caragol, que per cert, si em voleu saludar, estaré a la penya de la Jove Cambra. Moltes gràcies, bona plec, balleu, adeu. DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.